I en l'àmbit mèdic, la Regió Sanitària Penedès desplega el nou programa de detecció precoç de càncer de coll uterí. Un programa que busca identificar les persones amb risc de desenvolupar la malaltia per poder-la evitar en un futur. Consisteix a fer la prova de detecció del virus en dones d'entre 30 i 65 anys, en un cribratge que permet avançar-se a detectar el virus en estadi més primerenc que el que permet detectar la citologia. El cribratge s'ofereix ara a les dones que entren dins la població de risc en el moment que van a la consulta al CAP a fer visita. El 2025, Salut avisarà les usuàries per mitjà d'un SMS per fer el cribratge poblacional. La infecció del virus del papiloma humà pot provocar, en alguns casos, que es desenvolupi càncer de coll uterí. Al Garraf, com en altres comarques, es comença ara a desplegar el programa de cribratge mitjançant una prova de detecció del virus. S'ofereix des del centre d'atenció primària a dones d'entre 30 i 65 anys. Fins ara la prova més eficaç era la citologia, cada 3 anys. Ara aquesta nova prova de detecció del virus és més sensible i permet detectar la infecció abans que es produeixin canvis a les cèl·lules i apareguin lesions precanceroses. Ahora miramos directamente el virus y si hay alguna alteración también nos harán la citología. Si está todo bien, quiere decir que ya no es necesario hacer citología y si el virus es negativo, el siguiente control sería en 5 años. Habitualment el que fèiem era citologia, que el que buscàvem era si hi havia alguna lesió causada pel virus del papiloma, i ara el que anem a buscar és si hi ha el virus del papiloma, independentment de que no hi hagi cap lesió, amb la qual cosa ens anem un pas enrere a trobar, a veure si hi ha alguna cosa abans de que es produeixi una lesió, amb la qual cosa ens dona molta més seguretat. No totes les infeccions pel virus del papiloma humà acaben causant un càncer de coll uterí. En 9 de cada 10 pacients, la infecció s'elimina sense provocar lesions, però entre el 5 i el 10% de dones infectades hi ha risc de desenvolupar un càncer. La infecció pel virus del papiloma és una infecció molt, molt prevalent. El 80%, més o menys, de les dones que tenen relacions sexuals entren en contacte amb el virus, és a dir, la majoria de la població. Sí que és veritat que després només un 2%, més o menys, arribaran a tenir un càncer de cervix o un problema important. Però sí que és molt important fer el seguiment per agafar aquesta infecció en un moment en què no ha donat cap problema. A Catalunya s'estima que cada any es produeixen 350 casos d'aquesta malaltia, segons dades del Pla Director d'Oncologia del 2023.